ho vaig comentar-ho en els organitzadors, em va dir, no, tu vine a parlar de responsabilitats socials, de responsabilitats d'administració pública, digues el que et sembli, el que volem és que ens coneguem i que estiguem junts. I en aquest sentit ho faig amb molt de gust. A veure, si algú avui ha vingut aquí a perfeccionar els seus coneixements de prescripció penal, en el deu haver a la biblioteca i s'instruirà molt més que no pas assistint en una xerrada. Ara, alguna cosa sobre qüestions penals voldria dir, abans de que no caigui en altres errors importants. Potser la meva vinculació més important amb els temes penitenciaris la tingui a través d'aquesta organització, en Xavier Hernández, amb aquesta presentació esplèndida, doncs ho ha deixat clar, d'una organització que presideixo ja fa bastants anys i que es diu Justícia i Pau. La vinculació que a través de Justícia i Pau he pogut tenir amb temes penitenciaris ve de dues bandes, una més històrica i una altra més recent. La primera històrica, i els hi vull dir perquè són aquelles experiències personals que val la pena que recordem, la vaig tenir a partir de l'any 1974. Va ser l'any 74 el primer moment en què em vaig asseure aquí en una taula per donar una conferència, per tant ara l'any que ve em farà 40 anys d'això, i la primera conferència va ser exactament contra la pena de mort. Era contra la pena de mort arrel d'uns fets tristos que s'havien esdevingut un mes abans i que molts de vostès recordaran, que era l'execució d'en Salvador Puig Antic. Ens va semblar que era tan extraordinari aquell crim comès pel franquisme que no podíem admetre que hi haguessin més penes de mort. I més encara de la manera terrible en què es va fer aquesta execució, aquell sistema que vostès coneixen, que era el del garrot. 20 minuts d'agonia per en Salvador Puig Antic fins que morís, doncs, amb la nou de l'os trencada, amb us ho cridem a perdre el coll. Ens va semblar esgarrifós i varen començar una campanya en contra de la pena de mort, precisament amb Justícia i Pau. La campanya, malauradament, no va acabar bé. No va acabar bé perquè segurament tots vostès recorden que la d'en Puig Antic no va ser la darrera execució del franquisme. Encara es quedaven 5 penes de mort pendent, millor dit 10, 5 de les quals van ser commutades per cadena perpètua i 5 es dugueren a terme un any més tard, a l'any 1975. 3 persones a Madrid, 1 i 2, una a Bilbao i una a Barcelona. Les 3 persones de Madrid pertanyien a un moviment ja desaparegut, que es deia FRAP, que volia dir Frente Revolucionario Antifascista y Patriótico, i les 2 de Bilbao i de Barcelona pertanyien a un grup, que malauradament l'hem conegut molts anys més, que es diu ETA. A l'estiu de l'any 1975, aquestes persones varen ser condemnades a mort per un Consell de Guerra. La comissió, que ja feia un any i mig que treballava sobre aquests temes, es va sentir una mica xocada al veure que hi havia possibles noves execucions a la vista i ens varen començar a mobilitzar. Com he dit, finalment, altres 5 penes de mort varen ser commutades, però aquestes 5 varen seguir vigents. I varen seguir vigents en el moment en què els condemnats entraven en el corredor de la mort, del qual no en sortirien fins que arribés la seva execució. Quan arribaria la seva execució? Doncs arribaria el dia que el Consell de Ministres es pronunciés amb una paraula que a mi em va quedar gravada per tota la vida. La paraula era enterado. El dia que el Consell de Ministres es declarava assabentat del resultat del Consell de Guerra, aleshores calia procedir a les execucions abans de 24 hores. Malauradament, recordaré tota la vida que el dia 26 de setembre per la tarda, 26 de setembre de l'any 1975, el govern espanyol reunit al Consell de Ministres va pronunciar la fatídica paraula enterado. Sabíem que ens quedaven molt poques hores per intentar salvar aquestes persones i vàrem fer tot el que estava a les nostres mans. La comissió aquesta de Justícia i Pau i altres organitzacions va estar treballant fins a les 3 de la matinada. Les execucions estaven anunciades per les 8 del matí i preteníem a veure si es podien evitar. Ja desesperats que no es podia fer res més, a les 3 de la matinada se'ns va ocórrer la darrera possible alternativa, que va resultar fracassada, i que no era altra que trucar al Vaticà a veure si el papa de Roma li esmenava, en aquell cap d'estat tan catòlic que tenien, doncs una mica la seva decisió. Ens va atendre el secretari del que aleshores era papa, Pau VI, i amb gran decepció nostra, al cap de poca estona ens va telefonar i ens va dir no hi ha res a fer. Jo he parlat amb el secretari del general Franco i el secretari del general Franco m'ha dit a su excelencia no se le despierta a les 3 de la madrugada aunque llame el papa de Roma. I aleshores, evidentment, les execucions es van produir.
es van produir, les tres de Madrid, un lloc que he recordat tota la vida, que es deia Hoyo de Manzanares, a Bilbao no sé exactament on, i aquí, a Barcelona, es va produir el mateix cementiri de Collserola. Així ja, no, ja estalviàvem feina després, un cop el deia anar. I la persona que va ser executada aquí a Barcelona es deia Juan Paredes Manot, àlies Chiqui, per raó del 1,49 m que l'home feia d'alçada. A Madrid, a Bilbao van executar un altre que es deia Ángel Otegi, que a més tenia la característica de ser deficient mental. Bé, es van produir aquestes execucions i nosaltres ja desesperats veiem que no hi havia altra alternativa que la mort, vàrem quedar amb els dos advocats d'en Chiqui, que ens veuríem una estona després de l'execució perquè ens expliqués com havia anat la fase final d'aquest procés. Per buscar un lloc segur, perquè en aquell temps no hi havia gaires, vàrem quedar convocats en el Col·legi d'Advocats a les 10 del matí del dia 27 de setembre. I efectivament, a les 10 del matí van arribar els dos advocats del Juan Paredes Manot, un advocat ja desaparegut, anomenat Marc Palmés, i una persona que en aquell moment era la seva dona, que encara està molt lluny avall, que es diu Magda Oranic. Vàrem quedar amb les dues persones i, efectivament, puntualment a les 10 van arribar amb una cara desencaixada, que és la cara que es fa quan acabes de pronunciar una execució, i ens van dir com havia anat aquell afusellament. En aquest cas no era execució per garrot, era execució per afusellament. Com a testimoni ens van portar encara unes quantes bales de les que no havien impactat el cos del Chiqui, que havien caigut al voltant, perquè sempre la ràfaga alguna s'escapa, perquè veiéssim una mica doncs, quin era el resultat d'aquesta execució. I encara no fa ni tres setmanes vaig llegir en el diari que la Magda Oranic acabava de dipositar en el Museu d'Història de Catalunya aquestes bales com a record d'aquella mort execrable. Ens va acabar d'explicar aquest matrimoni que l'execució demostrava una vegada més l'altíssim nivell criminal del franquisme, perquè els que s'havien escollit com a executors no eren putxins d'ofici, eren soldats de lleva. I per aquests soldats de lleva no els hi quedés la mala consciència d'haver fet una execució en la seva joventut, de cada escamot d'execució, que em penso que estava composat per 5 o 6 persones, una de les 5 o 6 no duia l'arma carregada, les altres 5 sí. Però evidentment el que duia l'arma descarregada no ho sabia, de manera que qualsevol d'ells pogués pensar que no era la seva arma, que només tenia pólvora de retrocés, la que havia procedit a l'execució. Quan ara veus això amb aquells grans diferències, penses quina capacitat criminal, quina demència absoluta que hi havia en aquell moment. Però així es va fer. Així es va fer i efectivament l'execució va tirar endavant i aleshores què es va provocar? Com és de tema, un moviment generalitzat arreu d'Europa, no només a Catalunya, de rebuig d'aquesta execució. Recordaré sempre una imatge que se'ns va dir en els diaris. El primer ministre d'Holanda, un senyor que encara no recordo el nom, que es deia Job de Mil, es va treure a l'americana, encara el mes de setembre hi feia bon temps, i amb una guardiola a la mà es va començar a passejar pels carrers d'Amsterdam dient que recollia diners per enderrocar en el general Franco, cosa que evidentment era suficientment forta a l'època. Evidentment, tota la Unió Europea va trencar les relacions diplomàtiques amb el govern del Franco i es van produir aldarulls. Vaig tenir ocasió d'anar a l'enterrament del Chiqui dos dies més tard de la seva execució i van anar alguns centenars de persones, però van ser superats pels milers de policies que a cavall i amb l'àtigo a la mà ens perseguien fins al punt que ens havien d'amagar dins de les tombes del mateix cementiri de Collserola per tal de no ser víctimes dels seus cops de l'àtigo. Bé, en Franco tanmateix encara tenia molts edictes i va dir que això no podia ser i va aprofitar tres dies més tard que se celebrava un dia curiós que sempre havia sigut festiu a la meva escola i a totes les escoles d'Espanya per descomptat, que era el dia 1 d'octubre, dia conegut amb el nom de Dia de la Exaltación de Su Excelencia a la Jefatura de Estado. Com que no havia estat escollit per ningú, no podien dir Dia de la Elección ni Dia del Nombramiento, i s'havien inventat aquesta paraula, Dia de la Exaltación. Llavors, el d'octubre era el Dia de la Exaltación de Su Excelencia, era festiu a nivell escolar, i el general Franco va aprofitar per convocar doncs, els seus fidels al Palau d'Orient que l'anessin a aplaudir. I efectivament ho va aconseguir. Un milió de persones en el Palau d'Orient que doncs, el saludaven i en el balcó només van sortir dos personatges a saludar. Els dos, per altra banda, amb la salutació així. Un es deia Francisco Franco, l'altre es deia Joan Carles de Borbó. Aquesta era una mica la realitat del que va passar en aquell moment. Tanmateix, voldria acabar dient-los una cosa que penso com a gent del món jurídic val la pena que la coneguin. Després d'aquesta sortida al balcó, com que aquell dia feia molt de vent, el general Franco es va encostipar.
De l'encostivat va passar a la pulmonia, de la pulmonia va passar a l'equip mèdic habitual, i de l'equip mèdic habitual ja saben vostès on va passar. Amb una mort que, per cert, no li desitjo, per molt que fos el Franco, perquè el van tenir hibernat durant 3 setmanes en un congelador fins que decidien qui havia de ser el futur rei d'Espanya. Molt bé, aleshores resulta que a partir d'aquí doncs es va produir tot allò que diem la transició, a hores d'ara pensem que una mica frustrada, però això és una opinió personal, i després ja, un cop produït la transició, es va aprovar la Constitució. La Constitució espanyola era meritòria en aquest sentit, perquè reconeixia que Espanya no hi hauria mai més pena de mort, cosa que ens va alegrar. Però posava una petita excepció que no ens acaba d'agradar, que és que a Espanya no existiria la pena de mort, excepte en temps de guerra o per crims comesos en temps de guerra, encara que fos temps de pau. És a dir, que si allò fos vigent, trobarien ara un nazi doncs, de l'any 45 amb 200 anys o 100 anys i el podrien condemnar a mort. No ens va agradar aquesta excepció de la Constitució i vam estar-hi treballant aquests mateixos que havien configurat la campanya contra la pena de mort. La nostra acció va tenir un cert èxit perquè si la Constitució s'havia aprovat el 78, vàrem aconseguir que l'any 1994 es reformés la idea i que la pena de mort fos exclosa completament de qualsevol tipus de sanció. Però vostès ja saben que la felicitat dura poc a casa del pobre. I què va passar? Doncs que aquesta reforma es va produir el 94, però uns anys més tard va arribar una cosa que inicialment es va dir Constitució Europea, però que com que no va tenir quòrum perquè els partits, els països, Holanda i França en concret, no la van voler votar, aleshores, amb un alarde democràtic, el que tant ens té acostumat la Unió Europea, van rebaixar una mica el nivell i van dir que això no es votaria com a Constitució perquè calia que el poble s'expressés i no semblava convenient que el poble s'expressés i per tant el que van fer va ser reduir-ho a nivell de Tractat de Lisboa, que és el que avui en dia és vigent. Admires el Tractat de Lisboa, que té un capítol especial dedicat a temes de drets personals, drets cívics, i que diu, mira per on, diu que a Europa la pena de mort no existeix excepte en temps de guerra i per crims comesos en temps de guerra, encara que sigui temps de pau. Amb la famosa Unió Europea hem fet marxa enrere amb aquests desitjos. Però encara us dono una cosa, que entenc que com a experts en temes penals val la pena que sàpiguen, i segurament molts de vostès saben, però si algú no ho sap, així ho sabrà. Si mires el Tractat de Lisboa, el que fa referència a la pena de mort, és un articulat doble. Primer article, el primer és subarticle, perquè és un article que té dos apartats. La pena de mort no existeix a Europa. La vida humana és sagrada, ningú la pot tocar, no hi ha pena de mort, excepte, com acabo de dir, en temps de guerra o per crims comesos en temps de guerra. Segon apartat de l'article, i els dic de debò, ho poden anar a la meva internet ara quan acabin. La vida humana a Europa és sagrada. Ningú pot matar a ningú. Fins aquí magnífic. Excepte la policia, que pot matar en tres circumstàncies. Primera, la policia pot matar a una persona que estigui a punt de matar-ne una altra. La qual és un cas gairebé inversemblant i estic a punt de matar amb un, l'altre, no ho sé, no m'hi posaria massa seriosament. Segon, ningú pot matar ningú, excepte la policia si mata a un pres penat, no pas preventiu, que s'estigui escapant de la presó. A la que ets un pres penat, ja has perdut tota dignitat humana i la policia et pot matar pel carrer. I tercer, i és molt greu, i a vostès com a experts els hi voldria dir, ningú pot matar ningú, excepte la policia, en el transcurs d'una manifestació popular, perdó, d'una manifestació pública que la policia consideri insurrecció popular. Això existeix avui en dia a la legislació europea. És una aberració. I val la pena que ho tinguem present. Aquesta era per mi la primera relació amb els fets penals o penitenciaris que els volia explicar. La segona és d'un caràcter una mica diferent, però també els vull dir que a través d'aquesta organització, a la que milito ja fa molts anys, que es diu Justícia i Pau, he pogut tenir tractament penitenciari, no dic sovintejat, però sí un parell de tres de cops a l'any, quan tinc oportunitat d'anar a visitar alguna que altra presó, normalment per un tema de xerrades, de tertúlies, de comentaris, d'alguna cosa per l'estil. I si alguna cosa amb especial els hi puc dir d'aquestes trobades, són dues qüestions. Una, els hi asseguro, porto bastants anys donant conferències i parlant de molts temes. Les preguntes més punyents i pertinents que m'han fet a les xerrades sempre han sortit de presos.
persones que moltes vegades, potser pel fet d'estar avorrides, no diré pas que no, tenen temps i temps de llegir, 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 i quan vas allà et trobes desarmat. Et pregunten de tot i per tot. El que t'enganxa, ni l'altre que passa olímpicament. Però el que t'enganxa, realment, he trobat unes persones preparadíssimes que no hi he trobat mai. I l'altra qüestió és que dins de la feina que fem, i si vostès tracten l'execució penitenciària, potser els hi pugui interessar, tenim un petit departament dins de Justícia i Pau, en tenim dos, un de voluntariat, tenim unes 60 o 70 persones que van per les presons de Catalunya cada any, doncs a fer treballs des d'organització de cursos fins a exàmens a majors de 25 anys, fins a concursos literaris, fins a campionats esportius, fins al que vostès vulguin, a les diferents presons de Catalunya. Però tenim un grup que jo m'estimo de debò i de debò. Jo no sé, ni els hi puc confessar si hi ha cel o no hi ha cel. Però suposant que hi hagi cel, els hi puc confessar que conec 5 o 6 persones que hi aniran de pet. I quines són aquestes 5 o 6 persones? 5 o 6 militants nostres que fa temps immemorial, tots ells, dones, treballen a l'Hospital Penitenciari de Terrassa. Tal com vostès saben, quan estàs malalt, surts de la presó i vas a l'infermeria. Però si la malaltia s'agreuja, de l'infermeria et duen a l'Hospital Penitenciari. L'Hospital Penitenciari de Terrassa, que està situat entre Sabadell i Terrassa, allà als terrenys de la Mancomunitat, em penso que té 4 plantes, de les quals la de dalt de tot, la cinquena, és una planta enreixada. Cada habitació, en lloc de tenir porta, té una reixa, i allà és on van a parar aquells que tenen, doncs, diguem-ne, malalties més greus. I en general, la mort a les portes. Són malalts terminals de sida o coses per l'estil. I tenim la sort, i he rebut moltes explicacions de moltes experiències, d'aquestes 5 o 6 senyores, fa ben bé 30 anys, es dediquen puntualment a anar dia sí, dia no, en allà a l'Hospital Penitenciari, i assistir, a la mesura del possible, en aquells que ja es troben doncs, a la darrera fase de la seva vida, normalment amb poca relació humana, amb poques capacitats. Bé, són les petites coses que jo podia dir. I acabar aquest primer aspecte, perquè ja els dic que no és pas la meva experiència, parlant també d'una altra cosa. Ara dèiem que l'important, i la mateixa via ho he dit, és no recaure. Esclar, no recaure per la pena de mort és una mica difícil, però no recaure és possible. I fa uns anys vaig tenir una llarga conversa amb un senyor que durant 22 anys, es diu José Ángel Cuerda, va ser alcalde de Vitoria, la ciutat d'Espanya amb menys índex de delinqüència. I què em va explicar aquest senyor? Doncs ell com a alcalde tenia dues vies d'actuació. Una, la que li correspon com a autoritat sancionadora. Si hi havia un robatori, si hi havia un atracament, si hi havia alguna agressió sexual, si hi havia qualsevol cosa, ell enviava la policia municipal, detenia el delinqüent i el delinqüent seguia el curs que el jutge assenyalava. Però que al mateix temps ell havia creat, i ho va fer-ho molt d'il·lusió, una brigada especial municipal, composada sobretot per assistents socials, per psicòlegs, per altres persones. I tant un punt tenia notícia del delicte, enviava aquesta brigada al domicili del presumpte delinqüent. Intentava saber quines eren les arrels que l'havien conduït al delicte. Fos la droga, fos la desestructuració familiar, fos la manca de diners, fos el que fos. I immediatament es començava un tractament doble. Per una banda, el tractament penal o penitenciari que correspongués, però per altra banda, el tractament, diguem-ne, d'ajut social. El va fer durant 22 anys i va convertir a Vitoria, a Castells, en la ciutat amb menys delinqüència d'Espanya. És un exemple que també vaig aprendre i em va semblar un exemple adequat. De fet, hauria d'acabar aquí, perquè d'experiència és el que també els puc dir res més. I per tant, tot l'altre serà superflu, suposo que no hagi sigut superflu que l'hagi dit fins ara. Però, de totes maneres, com que se m'ha donat que no em quedin 10 minuts, doncs els intentaré dir alguna cosa més, no tant basat en l'execució penal, sinó més aviat amb el que jo entenc que és alguna de les responsabilitats de l'administració davant dels ciutadans. Sobretot perquè si mirem aquestes responsabilitats d'una manera àmplia, arribarem a la conclusió que moltes polítiques de prevenció podrien sortir d'aquesta activitat i evitar situacions de mals més grans. Quina seria per mi la primera activitat? I si vols com, ens portarà també en el món judicial. Encara que els hi sembli una mica inversemblant, és una obsessió meva des que sóc ben jovenet. La informació. L'administració, no només l'administració, també l'empresa privada, també molta gent més, hauria de garantir una informació com cal. Malauradament, estem en una societat que s'anomena de la informació i de la comunicació. Ens cauen notícies per tot arreu i a cada moment. I els hi puc assegurar que no sabem res, de res, de res, de res, de res del que passa de debò.
ens enganyen constantment i ens manipulen d'una manera permanent. I els poso un exemple que té a veure amb el tema judicial i que aquests dies està molt sobre la taula. Segurament vostè ha sentit notícia que a Galícia s'està celebrant aquests dies el judici pel nomenat cas Prestige. No sé si un de vostès ho recorda, era el cas d'un vaixell amb contingut de petroli que fa 10 anys van barrancar davant de les costes gallegues. El petroli es va desprendre del vaixell i va començar a embrutar a les costes de Galícia, les ries gallegues, amb una porqueria que jo vaig aprendre aquell dia que es deia xapapote. I mira, tota la gent voluntària que podia, especialment gent jove, els donaven un trajo blanc que al nit era negre i anaven netejant el xapapote. Perfecte. La justícia té un ritme lent, com vostès saben bé, i el judici no s'ha produït fins al cap de 10 anys. Qui hi ha en aquest moment a la banqueta dels acusats en aquest judici? 3 persones. El capità del vaixell, obvi. El capità del vaixell no va fer-ho gaire bé, si el vaixell va arrencar. Tot i que em sap un mica greu per aquest senyor, perquè en aquest senyor capitanejava el vaixell tenia 74 o 75 anys i ara en té 85 o 86, amb el qual ja està una mica en un estat deplorable. Però, en fi, de totes maneres l'estan jutjant. En segon lloc, qui més està sent jutjat? El primer maquinista, el seu adjunt, una persona que lògicament tampoc sembla que es comportés degudament. I el tercer dels acusats qui és? El responsable del port, el que teòricament havia de conduir el vaixell ben conduït i li donava instruccions poc adequades que va fer que el vaixell acabés embarrancant. Presumptes culpables? No diré pas que no. Responsables? De ben segur que sí. Però a mi em té absolutament indignat, i per això vull fer esment d'aquest tema de la informació, que el que per mi, a la manera de veure, i si voleu després ho podem discutir-ho, és el màxim responsable d'aquest accident, no hagi aparegut ni de lluny ni de prop a la banqueta dels acusats. Qui és per mi el màxim responsable d'aquest accident? Si ho estudio bé, l'amo del petroli. Per què jo faig màxim responsable d'aquest accident l'amo del petroli? Per tres raons que els explicaré. Primera, el vaixell Prestige, en el qual aquest amo del petroli va col·locar l'esmentat petroli, no reunia les condicions mínimes que, segons les normes de navegació internacionals, ha de reunir un vaixell que transporta petroli. I quina és aquesta condició? Tenir un doble casc. Cal que tinguin un casc on va el petroli i un segon casc de protecció per si el primer és foradat o rep un cop que el petroli no s'escapi. Doncs bé, el Prestige, contràriament a aquestes normes, no tenia un doble casc, tenia un únic casc. Situació, per altra banda, incomprensible, perquè, com segurament vostès saben, el ministre de Foment de l'època es deia Álvarez Cascos, però es veu que això no era exactament el necessari. Segona qüestió. Aquest amo del petroli era tan garrepa que no va voler fer les pòlisses d'assegurances corresponents, amb la qual a la llarga no s'ha pogut indemnitzar, o almenys en part, en aquells que han sigut les víctimes principals de la catàstrofe. I finalment, i tercera raó, l'amo seguia sent tan garrepa que en lloc de conduir en el vaixell mariners preparats, segons els explicaven els diaris, el vaixell estava conduït per 22 mariners, dos dels quals eren els dos que he esmentat, i els altres 20 era la primera vegada que pujaven a un vaixell que duia petroli. Eren 20 jovenets enrolats a darrera hora amb sous baratíssim per tal que fessin aquest servei. Qui és per mi el màxim responsable d'aquest accident? Per descomptat, l'amo del petroli. No està a la banqueta? No. Qui és l'amo del petroli? Ni un sol diari espanyol ho ha dit. Però ho ha dit un diari francès, que es diu Le Monde. I què ha dit? Que l'amo d'aquest petroli és una empresa russa, que es diu Alfa Group, i que el principal accionista d'Alfa Group és un senyor que coneixem tots i que es diu Vladimir Putin. Re de re de re, no sabem re de re de re del que passa. Re de re de re. Els hi asseguro que no sabem re. Els mitjans de comunicació intenten confondre's sempre. Els ciutadans tenen dret a saber el que passa. I tal com estan les coses, no ho sabrem mai. Els mitjans estan en mans de gent interessada. Els hi posaré un segon exemple. El diari francès més llegit, no pas el més bo ja els dic que era Le Monde, el més llegit es diu Le Figaro. Le Figaro tenia un amo. L'amo es va morir. Va deixar el diari en herència en els seus 8 fills. Però com que les herències de 8 fills solen ser complicades, els 8 fills es van desentendre i es van vendre el diari per veure si hi feia algun claror. Qui els hi va comprar aquest diari? El primer diari de França. A l'actual amo. Com es diu l'actual amo? Serge, és a dir, Sergi Dassault, escrit Dassault. Si analitzes una mica per internet quina és la personalitat del senyor Serge Dassault, et trobes amb tres característiques. Primera,
a més de ser l'amo de la Figaro, és el més important fabricant francès d'avions de combat. En segon lloc, aquest senyor té damunt seu una condemna ferma, no apel·lable, de 9 anys de presó a Bèlgica per robatoris i estafes comesos en aquell país, país que el senyor no trepitja mai perquè no el detinguin. I finalment, aquest senyor d'Azó, ara fa just un any, va ser destituït de l'alcaldia del seu poble, una petita població propera a París que es diu Corbeil-Essons, perquè aquest senyor va ser acusat de manipular el vot per fer-se escollir alcalde del seu poble. Doncs aquesta figura emblemàtica, manipulador de vots, 9 anys de presó damunt seu i primer fabricant d'avions de combat a França, avui en dia és l'amo i senyor del més important diari. Què poden saber els francesos? Res de res. Res de res. Si el diari més important està en mans d'aquest senyor. Un senyor curiós, aquest senyor d'Azó. Fill d'un altre senyor d'Azó. Aquest d'Azó del que estic parlant es diu Serge Azó i son pare es deia Marcel d'Azó. Son pare, evidentment, no tenia la Figaro, perquè el diari el va comprar el fill, però sí que tenia els avions de combat. Va fer tants i tants i tants diners amb els seus avions de combat que, com costuma fer de vegades la gent rica, es va dedicar a fer allò que es diu un mecenatge. I va fer de mecenes, de gent que volia progressar, en el qual ell els ajudava. Amb un jove francès el va ajudar molt. Li va pagar els estudis, li va pagar la formació de postgrau a l'estranger, li va pagar les primeres feinetes que el jove va trobar al tornar a França i després, un cop ajudat, li va dir: noi, ara espavila't, a veure si guanyes la vida, a veure si et situes bé i a veure si em pots tornar el favor prestat. El noi de ben segur que es va espavilar d'una manera total i de ben segur que li va tornar més d'un i més de dos i més de tres favors prestats. Aquest tal noi, avui en dia no és noi, és un senyor ja jubilat que es diu Jacques Chirac. Aquesta és una mica la circumstància. I encara una tercera dada. Resulta que aquest senyor d'Azó fill i aquest senyor d'Azó pare, com és de suposar, tenien el senyor d'Azó avi. Però mira per on, no es deia d'Azó aquest avi, es deia Bloch. I vostès diran, doncs evidentment es tractava de l'avi matern, perquè si fos el patern es deuria dir d'Azó. No, no, era el patern. I com podia ser que sent l'avi patern de nom d'Azó, ai, de nom Bloch, el fill i el net es passessin a dir d'Azó? Però una cosa molt raonable. Bloch era un nom jueu. I en aquella època no era massa bonic d'un nom jueus. A l'avi Bloch es va canviar el cognom. Molt bé, legítim, justificat. Però el que és curiós és quin cognom va agafar per substituir el nom de Bloch. Va agafar el nom de d'Azó. Per què? Senzillament perquè aquest avi no es dedicava pas als avions de combat. A la seva època n'hi havia pocs. Aquest avi es dedicava als carros de combat, del qual, per cert, va ser el subministrador número 1 de França a la Primera Guerra Mundial. L'home també va fer molts diners fent carros de combat. Li entusiasmava tant això de fer carros de combat que el moment que va haver de decidir posar-se un nou cognom, què va decidir? El nom de d'Azó. Per què? Com es diu en francès un carro de combat? Un char d'Azó. Igual que en castellà es diu un carro d'assalto. De manera que aquest senyor es va canviar el cognom i es va passar a dir senyor d'Azó, és a dir, senyor carro de combat. Avui en dia, l'accionista de la més important empresa d'avions de guerra a França es diu senyor carro de combat. Bé, penso que ja veiem de quina manera no sabem res del que passa. L'altre dia va caure a les seves mans un estudi fet a un lloc tan llunyà, com la Facultat de Comunicació de la Universitat de Santiago de Xile. Aquest estudi que feia ens explicava qui governava els 12 mass media més importants dels Estats Units, que són els 12 mass media que, com vostès saben, generen opinió pública per tot arreu. 12 mass media que tots coneixem. Un es diu CNN, l'altre es diu Times Warner, l'altre es diu New York Times, l'altre es diu Washington Post, l'altre es diu Walt Disney, així fins a 12 grans mitjans. De cada un d'aquests 12 mitjans, aquest estudi de Santiago de Xile presentava el nom dels 15 membres del seu Consell d'Administració. 12 grans mitjans per 15 membres a cada Consell volia dir 180 persones. I què feia aquest estudi? Ens detallava qui eren aquestes 180 persones. De 20 d'elles deia no tenir la informació suficient, però de les altres 160 ens en donava una explicació detallada a la seva vida. Calmosament em vaig llegir els 160 noms, que no eren només noms, perquè els noms no diuen res, sinó noms i què feien aquests senyors. Els hi puc assegurar que tots 160, sense ni una sola excepció, tots
a més de ser membres dels consells d'administració dels grans mitjans nord-americans, tots ells, a més, treballaven a les indústries del petroli, a la indústria química, a la indústria farmacèutica, a la indústria d'armament, a l'exèrcit americà, a on sigui. Cap d'ells era neutral. Tots aquests responsables de mitjans de comunicació tenien interessos creats. Tots eren allò que es deia d'una companyia discogràfica de quan jo era petit. Ara els més joves ja no ho coneixen, però quan jo era petit els discos eren de vinil. I potser sí que els coneixen, perquè a les discoteques a vegades els dijoca i posen no sé què, entès massa bé què fan, i posen aquests discos de vinil allà sobre. L'editora més important de discos de vinil que hi havia al món era una molt coneguda. Tenia un logo estrepitós. Era un gosset dormint davant d'una gramola. Com es deia aquesta companyia discogràfica? Va acabar fa 3 setmanes. Es deia La Voz de su Amo. Què són tots els grans mitjans? La Voz de su Amo. Ni un d'independent, els hi puc assegurar. No sabem res de res de res. Evidentment, si mirem aquests mitjans, si anem a altres llocs, podem saber coses. Però mirant aquests mitjans, no sabem res de res de res. Ens portaran com a xaiets allà on vulguin, sempre i a tot arreu. Sempre. Com es van portar, per exemple, com a xaiets, amb aquesta gran mentida de la grip A, una grip que no ha existit mai. Vaja, ha existit, en teoria sí, però no pas extensa com a pandèmia a l'opinió pública. Què passava? Està escrit ara i analitzat per l'Organització Mundial de la Salut 2 anys després. Els laboratoris farmacèutics es volien treure de damunt els estocs que tenien de Tamiflu i van fer que l'Organització Mundial de la Salut declarés pandèmia internacional la grip A, que no era, per tal de que tots els governs paguessin de la seva butxaca aquests estocs i així els laboratoris se'ls traurien de damunt, podent-te els venir bé. Llegeixin, sisplau, aquests informes i veuran com estem completament enganyats. Per cert, l'empresa que havia descobert el Tamiflu era una empresa nord-americana. Es deia Glass Science. El propietari de Glass Science es diu Donald Rumsfeld i era secretari de defensa d'un tal George Bush. Així estan les coses. I penso que el que pretenen és que no sabem res de res, de res, de res del que passa. Gairebé sempre ens enganyen. I quan no ens enganyen, què passa? Que ens distreuen. També tenen ganes que ens distreiem, perquè si ens distreiem no sabrem res. I els asseguro que de distreure'ns en saben molt. El dimarts, Copa d'Europa. El dimecres, Copa del Rei. El dijous, Copa de la UEFA. El divendres, mira, però no hi ha res. El dissabte, partit avançat del diumenge. El diumenge, la Lliga. El dilluns, no hi ha res. I el dimarts, torna a començar. Què passa? Que quedaven 2 dies a la setmana sense futbol. Els que pensen per nosaltres i volen que no pensem mai res de res van decidir que 2 dies a la setmana sense futbol era perillós. Igual ens tancàvem a casa, llegíem un llibre o fèiem coses poc pertinents. I van dir abans que el tema s'esboloti, els dotarem de futbol. I aleshores van aconseguir, com vostès saben, que la Lliga de Futbol Professional programés un partit, que em penso que és de segona divisió, pel divendres, i en retrasés un, que em penso que és de primera divisió, pel dilluns. I així aconseguirien rapidesa que hi hagués tota la setmana futbol i que nosaltres ens encaminéssim, sens dubte, cap a la imbecilització total i col·lectiva. Però això que els estic explicant té un problema. I quin és aquest problema? Ara, el mes de maig. El mes de maig s'acaba tot. S'acaba la Lliga, s'acaba la Copa, i ara què fem fins setembre? Mare de Déu, mare de Déu, què farem amb aquests 2 mesos? Igual llegeixen 15 llibres aquesta gent. No pot ser. No els podem imbecilitzar? Doncs els idiotitzarem. I no tenen cap tipus d'escrúpol en idiotitzant-ne tal com correspon. I els asseguro que han trobat 2 instruments d'idiotització que llinden la perfecció. Un es diu Telecinco i l'altre Intereconomia. I a partir d'aquí ens tenen baldats del tot. I la gent hi cau, perquè com posava el diari l'altre dia, el promig de la ciutadania espanyola mira cada dia 3 hores 20 minuts la televisió. Escarrifós, escarrifós. No podem anar de cap manera així, que ens enganyin permanentment. Ara, tampoc hem de perdre l'esperança. Hi ha altres alternatives, esclar que hi són. Fa 5 anys, ja hauria dit que estàvem obligats a rebre com a éssers passius tota aquesta informació i en passar-nos la televisió, en passar-nos la ràdio, en passar-nos els diaris. Però com vostè sap, les noves tecnologies digitals permeten que siguem interactius. I per tant, què podem fer? Doncs mira, pàgines webs, YouTube, blogs, xarxes socials i a partir d'aquí intentar saber altres coses. Vostès diran, això porta molt temps? Esclar que porta molt temps, però tenint en compte que tenim 3 hores 20 minuts per la televisió, en que mirem 10 minuts de televisió al dia, que és el màxim que s'hauria de veure, doncs tenim encara 3 hores 10 minuts lliures per anar a les xarxes socials i assabentar-nos de la cosa. Aquesta és una responsabilitat, per descomptat de les administracions i per descomptat també una responsabilitat nostra. Aquest era el segon punt que els hi volia dir. El primer quin era? Doncs aquest. El primer
experiències de pena de mort, de les poques coses que he pogut veure, dret penal. Segon, la informació. Tercer, gran obligació de les administracions públiques, bàsica en aquests moments de crisi, manteniment de l'estat del benestar. Jo penso que les més greus conseqüències que pateix la societat i a la llarga que pateix la pau social és degut als dèficits continuats de l'estat del benestar. A part d'un altre tema, que potser no és el moment de tractar-lo, que és el tema de l'atur. Si volen, després el debat el discutim. Però en tot cas, el manteniment de l'estat del benestar és imprescindible, perquè una de les coses que m'han recomanat aquí quan m'han enviat el paper és que parlés també de pau i de pau social. Evidentment, si volem que hi hagi pau social, hem de tenir un estat del benestar que funcioni. I com vostès saben, aquest estat del benestar no funciona. No cal que els hi posi exemples. Els ambulatoris tanquen, les pensions es congelen, les escoles tenen més alumnes, en fi, no fem aquí un via crucis que patiríem tots. Quan un govern diu que no pot mantenir l'estat del benestar, per què és? Senzillament, perquè no té diners. I quan un govern no té diners, per què és? Per dues raons, o perquè ingressa poc, o perquè gasta molt. Això també ens passa a les pròpies economies familiars. Si no tenim diners, o perquè ingressem poc, o perquè gastem molts. En el cas que ens ocupa, que és el del govern espanyol, ingressa poc el govern espanyol? Sens dubte, ingressa poc. Vostès diran, per tant, caldria pujar els impostos? Jo particularment penso que sí, però no sóc expert en fiscalitat i no hi entraré. Diguem que no sé si s'han de pagar, però si s'han d'augmentar o no s'han d'augmentar. Penso que sí, però no ho dic ara. El que sí que sé és que s'han de pagar, que aquest sí que és un tema judicial. S'han de pagar, què vol dir? Que tenim una immensa bossa de frau fiscal. El passat mes de juliol, abans de marxar de vacances, el senyor Rajoy ens va dir que es veia obligat a pujar l'IVA. El senyor Rajoy sempre ens diu que es veu obligat. Ens va dir que es veia obligat a pujar l'IVA. I ens va dir, però, podeu, anirà molt bé això, eh? Perquè si pugem l'IVA, en els propers 3 anys, la recapta augmentarà amb 63.000 milions d'euros. Pugem l'IVA i tindrem 63.000 milions d'euros més d'ingressos els propers 3 anys. I els asseguro, va dir el senyor Rajoy, que aquests 63.000 ens aniran de meravella per cobrir els enormes dèficits que el govern té. D'acord? Ens vam anar de vacances. I el mes d'agost eren vacances, i el mes de setembre, al tornar de vacances, ens vam donar compte que l'IVA havia pujat. Els primers que ho van veure qui van ser? Els escolars, els estudiants, que van trobar que els llibres ja eren bastant més cars que l'any passat, perquè l'IVA que se'ls hi aplicava era més alt. Però mira per on, el mateix mes de setembre, en què els estudiants veuen que l'IVA ha pujat i que això es constata, el gremi d'inspectors d'Hisenda de l'Estat espanyol, una associació anomenada GESTA, treu un informe. Un informe sobre què? Sobre el frau fiscal a Espanya. I l'avalua en quant? Amb 93.000 milions d'euros a l'any. Fixin-s'hi bé, si pugem l'IVA, en 3 anys augmentarem els ingressos amb 63.000 milions. Si perseguim el frau fiscal, en un any aconseguirem 93.000 milions d'euros. Però per aconseguir aquests 93.000 milions d'euros, què hem de saber? Home, qui són els fraudulents? Perquè si no els volem perseguir. I qui són els fraudulents? Ens ho diu perfectament bé el gremi d'inspectors d'Hisenda. 4 grups de persones. Primer, mea culpa, nosaltres. Ni que sigui amb dosi petita, sí que també fem una mica de frau fiscal. El dia que ve el lampista i no li paguem l'IVA, el dia que el dentista s'encaparra a fer-nos factura, el dia que fa una classe particular i no la declarem, cosetes d'aquesta mena, els hi asseguro que aquell dia, encara que en petita dosi, estem fent frau fiscal. El gran inspector d'Hisenda ho ha dit, vostès cometen el 25% del frau fiscal. Perfecte. Però qui comet l'altre 75% del frau fiscal? Ah, segons el gran inspector d'Hisenda, 3 grans grups de persones. Primer, grans bancs. Començant pels dos bancs que més frau fiscal cometen a Espanya, Santander i Bilbao. I ho puc dir tranquil·lament, no em podran perseguir mai. El Banco de Santander, a la seva pròpia memòria, destaca que té diners amagats en 15 paradisos fiscals. El senyor Emilio Botín, president del Banco de Santander, té 13 processos judicials criminals darrere seu per frau fiscal. Ja està. Banco de Bilbao, segons la seva pròpia memòria, diners amagats amb 13 paradisos fiscals. Fa 3 anys, tota la cúpula directiva del Banco de Bilbao, tota, va haver de dimitir a correcuita, tota ella acusada de que els membres, des del president fins al darrer membre del Consell,
tenien milers d'euros amagats a les Bahamas, a les Bermudes, a les Caimán, a les Seychelles o vés a saber. Grans bancs, grans fraudulents del país. En segon lloc, grans empreses. Miri, si llegeixen el diari dels darrers 15 dies, perquè es llegeixen més, s'atabalaran, veuran que en els darrers 15 dies surten esmentades 3 empreses, i com que les diu el diari les puc dir tranquil·lament, acusades totes 3 d'evadir el 90% dels impostos que haurien de pagar. Primera, Google. Segona, Amazon. Tercera, Samsung. Aquestes 3 empreses evadint 3 quartes parts, perdó, què dic 3 quartes parts? 90% de la fiscalitat que haurien de pagar. I finalment, qui més comet delicte fiscal? En aquest cas no el comet. No paga impostos, però no fa ni tan sols delicte fiscal. La gent que té guardats els seus diners en aquells especials fons d'inversió que es diuen la SICAP, que segurament deuen haver sentit dir alguna vegada alguna cosa. Les societats d'inversió de capital variable. Les grans fortunes espanyoles col·loquen, sense fer frau, els diners aquí i a final d'any, de la rendibilitat que els ofereix el seu capital, tan sols han de pagar una tributació de l'1%. Ara nosaltres ens trobem en el període de declaració de renda. Sabem que dels nostres ingressos haurem de pagar un 15, un 20, un 25, un 30, un 35, segons l'esclat que ens correspon. Doncs aquests senyors paguen l'1%. Llegeixin, sisplau, el diari de fa gaires dies. Estructura de la SICAP a Espanya. Inversor número 1 a la SICAP. Emilio Botín, president del Santander. Per tant, ja veuen vostès que estem parlant de que l'estat del benestar el podríem mantenir la mar de bé. Perquè mirin què els hi diré. Què són 93.000 milions d'euros, que és el frau fiscal anual? Fem un càlcul invers. Quin és el primer element de l'estat del benestar? Les pensions. Quines pensions es paguen a Espanya? Les de jubilació, les de viduïtat, les de llarga malaltia, les d'orfandat i les anomenades pensions no contributives. Què li suposa a l'erari públic espanyol pagar aquestes 4 pensions cada any? 115.000 milions d'euros. Si rescatéssim el frau fiscal, que són 93.000 milions, i l'afegíssim a les pensions, les podríem pujar amb un 80%. Per tant, és evident que l'estat del benestar es podria mantenir si hi hagués voluntat política, que òbviament no n'és. I això sí que és responsabilitat de les administracions, que satisfaguin l'estat del benestar. Primer, ingressant com cal. I segon, gastant bé. No cal que els digui que es gasta malament. I si ara pregunto per què es gasta malament, vostès m'ho diran de seguida. Que si han fet aeroports que no s'han inaugurat mai, que si els avis van a llocs que no convenen, que si hi ha ministres que cobren fins als 100 anys, en fi, coses d'aquesta mena, tots les sabem. Cotxes oficials, bitllets de primera, etc. Però els asseguro que tot i que aquestes quantitats són esgarrifoses i evidentment s'haurien d'evitar, per mi hi ha dos elements més que permetrien mantenir l'estat del benestar i que s'haurien d'estalviar de seguida. Primer element, perquè els he explicat una mica abans la meva militància en els moviments pacifistes de fa 40 anys. Sempre m'ha semblat absurda la despesa militar. En aquest moment, que l'estat espanyol no té cap enemic a la vista per enlloc, ningú li fa pessigolles d'enlloc, el govern espanyol gasta amb el seu pressupost cada any, no cada any no, cada dia, 52 milions d'euros preparant la guerra. La despesa militar espanyola és de 52 milions d'euros al dia. No voldria que ningú de vostès es pensés que l'he vingut a enganyar, perquè si ara el sortir d'aquí, agafen el primer ordinador, no cal ni que surtin d'aquí, el tenen, agafen el primer ordinador al sortir d'aquí i li pregunten a Sant Google, que malgrat que no paga els impostos, ho sap tot, quina és la despesa militar espanyola, que els hi contestarà Sant Google? Els hi contestarà que és de 26 milions d'euros al dia. I vostès diran, doncs bé, aquest home ens diu 52, ens ha vingut a enganyar. No, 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 els hi asseguro que jo no els enganyo. Qui els enganya és el govern. Una institució que no és pas pacifista de mena, i vostès ho convidaran amb mi, que es diu OTAN, fa uns quants anys va treure un sever document de crítica al govern espanyol acusant-lo d'amagar la meitat de la despesa militar en altres ministeris. El govern espanyol sap que la despesa militar no té bona audiència pública i aleshores el dissimula. Fan una via de combat, Ministeri d'Indústria. Fan una base militar, obres públiques. I així successivament. I l'OTAN va cridar l'altre i diu, escolti, vostès ens enganyen, perquè això és aquí, això és. Des d'aquell dia, a Justícia i Pau, encara ho poden consultar a la nostra pàgina web, vàrem agafar els estàndards de càlcul de l'OTAN, els vàrem aplicar als pressupostos espanyols i cada any, cada any, cada any, i fa 14 o 15 anys que ho fem, el resultat resulta ser el doble del que ens diu el Ministeri. Atenció, el doble a priori, no passa a posteriori, perquè a posteriori hi ha una cosa que vostès coneixen molt bé,
no és el mateix la quantitat pressupostada que la despesa final. I tots som conscients que sempre en les organitzacions la despesa final sol superar la pressupostada. L'any passat, tots els ministeris espanyols, degut a la situació de crisi, varen veure reduït el seu pressupost del 2012 al 2011 en un 4%. Però el ministeri, que es diu Defensa, que l'any passat va tenir un augment final de pressupost del 28% respecte a l'any anterior. I de vegades, per adquirir béns completament innecessaris, els hi posaré un botó de mostra, un avió de combat. Espanya, com vostès saben, o potser no ho saben, gaire millor, està construint un avió de combat. No pas tota soleta. Aquest avió de combat, bueno, no avió, una sèrie d'avions, aquest avió Espanya el construeix amb Alemanya, Anglaterra i Itàlia. Fa uns anys, un dels països que participava en aquest avió, Alemanya en concret, tenia un cap de govern, abans de la senyora Merkel. Es deia Schröder. I aquest tal Schröder va fer un discurs i va dir: jo procuraré que Alemanya es desentengui d'aquest avió de combat. I ho procuraré per dues raons. Primera, perquè és caríssim. I segona, perquè està dissenyat per atacar la Unió Soviètica, que ja no existeix. No cal que el fem. Al cap d'un cert temps, el senyor Schröder es va veure obligat a fer un discurs i va dir: jo ja volia ja abandonar aquest projecte d'avió de combat, però industrials, banquers i militars no m'ho han permès. Escolti, qui governa la democràcia alemanya? El senyor Schröder, suposadament escollit pel poble, o els banquers, els industrials i els militars? No cal que els digui qui governa la democràcia alemanya, i molt em temo totes les democràcies del món. Aquí mai hem volgut abandonar aquest projecte de dia de combat. És la primera vegada que ens hi han convidat i estem allò que en castellà es diu más contentos que un niño con zapatos nuevos. Però que consti que ens surt molt car aquest avió, tant com 1.300 milions d'euros a l'any. Parlem de pau social. Què són 1.300 milions d'euros a l'any? Exactament la quantitat que aquest any el govern espanyol està estalviant al congelar les pensions. Vostès saben que els avis aquest any han vist la seva pensió congelada. Què estalvia el govern espanyol amb la congelació de pensions? Aquest any, 2013 en concret, estalviarà 1.300 milions d'euros. No tenim 1.300 milions d'euros per pujar les pensions, però tenim 1.300 milions d'euros per pagar la part que ens toca de l'avió de combat. Una part que, tot i que per nosaltres suposa molt diners, per l'avió no ens suposa tant, perquè Alemanya, Anglaterra i Itàlia paga més que nosaltres. Nosaltres paguem 1.300 milions d'euros, però amb això només financem el 13% del cost de l'avió, el qual vol dir que només construïm el 13% de l'avió. D'aquest avió en concret, tan sols en construïm la cua i l'ala esquerra. Si vostès tenen en compte que Itàlia en construeix l'ala dreta, ens podem preguntar raonablement si l'avió serà estable o no ho serà. I no cal que els digui que no, perquè quan es van enviar el primer exemplar es va estavellar l'endemà. No podem tenir aquesta espècie, no? Que no ens diguin que no hi ha diners per mantenir l'estat del benestar, que ens diguin que ho fan molt malament, que ho fan molt malament, és evident. I arribo ja pràcticament a la part final, perquè ja estic parlant molt i m'agradaria també que tots vostès intervinguessin, d'aquesta altra qüestió de pau social, que és el manteniment de l'estat del benestar, però amb la seva darrera faceta. Quina és la darrera faceta? Primer, que els impostos es paguin. Segon, que no malmanem els diners en despesa militar. I tercer, que ningú s'escandalitzi amb la que diré a continuació, que no rescatem en els bancs. Els bancs no s'han de rescatar. Els bancs s'han de deixar caure. I els banquers, si tenen causes, han de ser jutjats. Acabem de veure una bona notícia la setmana passada. Un banquer va entrar a la presó, 3 hores. Però ara va entrar. Molt bé. Què passa? Hauríem de mirar les coses com van. Automàticament, quan un banc malament, se'l va salvar de seguida. Tots el salva. És que si jo tinc, jo que sé, un restaurant, a una llibreria, i em va malament, no puc anar al govern i dir: escolti, que el restaurant m'ha anat malament, que la llibreria m'ha anat malament, a veure si m'ajuda. El govern de les Corties arreglar vostè el seu restaurant, la seva llibreria, perquè l'haig de venir jo. En canvi, quan és un banc, se l'ajuda. Excepte un país que no l'ha ajudat mai. Ho sabeu, coneixen? Es diu Islàndia. Islàndia no ha salvat a la banca. I què ha passat? Que els acreedors bancaris d'Islàndia, que eren bancs d'Alemanya, d'Anglaterra i d'Holanda, es van presentar al govern islandès i li van dir: escolti, vostè ajudant els seus bancs i els bancs ens paguen a nosaltres, què farem aquí? Què els diu el govern islandès? Tal dia farà un any. Aleshores, es van enfadar, esclar.
i van anar a una autoritat que estigués per damunt del govern islandès. Islàndia no forma part de la Unió Europea. Islàndia sí que forma part d'una altra organització més minoritària, que va néixer més o menys com la Unió Europea, però que ha anat enfeblint-se amb els anys, que es diu EFTA, a la que hi ha Suïssa, a la que hi ha Noruega, a la que hi ha Liechtenstein, hi ha petits països que no són de la Unió Europea. Però tenen un tribunal econòmic. I aquests bancs acreedors es van presentar al tribunal econòmic de l'EFTA i van dir, escolti, vostè que està per sobre d'Islàndia, a veure si ens fa cas, que no cobrem. Ara fa poques setmanes el tribunal econòmic de l'EFTA treu la sentència. I que ha dit? Que el govern islandès ha fet de meravella no salvant els bancs. Que els bancs no s'han de salvar. Que quedi claríssim. Que no s'han de salvar. En canvi, si jo vaig ser el govern espanyol, o el govern italià, o el govern grec, em salven de seguida. Quin és l'argument? Que no salven els bancs, que salven els clients del banc. Però com vostès saben, avui per avui, i no sé si durarà molt, els clients dels bancs ja estan salvats. Avui per avui, no sé què passarà, però estan salvats per allò que es diu el Fons de Garantia de Dipòsits del Banc d'Espanya. Que diu que suposant que la banca amb la que nosaltres treballem vagi malament, ells ens garanteixen en el nostre compte fins als primers 100.000 euros que tinguem. I de moment ho han complert. De moment, Caixa de Catalunya està acabada fa 6 o 7 anys. I en cap de la gent està cobrant, només faltaria. Què passa? La gent dirà, home, el Banc d'Espanya me'n garanteix 100.000, però així en tinc més de 5.000. Mira, si tens més de 5.000, en tens molts, això és la veritat. Però sempre pots fer una trampeta. Posar-ne 100.000 en un banc, 100.000 en un segon banc, 100.000 en un tercer banc, i automàticament el Banc d'Espanya te'n garanteix 300.000. Aquí hem anat a salvar a correcuita els bancs. El primer que vàrem salvar en aquesta tongada, ara no parlo dels anys 60 i dels principis del segle XX, però en aquesta crisi actual, el primer que vàrem salvar, no passa el més gran, el més gran és Bankia, com vostè saben, però el primer que vàrem salvar es deia Caja de Ahorros de Castilla-La Mancha. Vàrem haver d'anar a cobrir un forat de 3.900 milions d'euros que el govern va col·locar de seguida. Què són 3.900 milions d'euros? 3 anys de pujada de pensions. Mira, 3 anys de pujada de pensions que van anar a parar el salvament de la Caja d'Ahorros de Castilla-La Mancha. Per què havia tingut aquest forat, aquesta caixa? El diari ens ho explica molt bé. Per dues raons. Primera, perquè els seus directius ja donaven crèdit ja, però no el donaven a la gent. Se'l donaven ells mateixos i no el tornaven. I en segon lloc, perquè la Caja de Castilla-La Mancha va gastar una gran quantitat de diners construint un aeroport a Ciutat Real, que com segurament vostès saben, rep tants avions com el de Castelló, és a dir, cap ni un. I qui eren els responsables de la Caja de Castilla-La Mancha que van fer aquestes barbaritats? El president i el vicepresident. Qui és el president? Un senyor que es diu Juan Pedro Hernández Molto. Si no sabem qui és, ens anem a internet. I ens assabentem que aquest senyor, fins a les darreres eleccions generals, era senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I si mirem qui és el vicepresident, ens donem compte que és un senyor que es diu Ignacio López del Hierro, el nom del qual no es diu res, fins que ens assabentem del nom de la seva senyora, que mira per on es diu Dolores de Cospedal, secretària general del Partido Popular. Així estem. I d'aquesta manera no mantindrà mai l'estat del benestar. Tenim, però, una petita resposta, molt petita, molt ingènua. Permeti'm que per acabar els hi expliqui. Davant d'aquesta situació bancària desastrosa, jo penso que hi ha dues respostes. Una, banca pública. Hem salvat molts bancs i hem posat diners i després simbòlicament els hem venut per un euro al Banc de Sabadell i a la Caixa i al Bilbao i aquí sí. No, no, escolti, quedem-nos-ho i fem banca de l'Estat que faciliti crèdit a les empreses i crèdit a les persones. Aquesta hauria de ser una primera resposta que segurament animaria bastant l'economia. I la segona? Doncs mirin, la segona potser l'han sentit alguna vegada, tot i que és una cosa relativament recent, i es diu banca ètica. Banca ètica, com vostès poden entendre, és una expressió inversemblant, perquè la paraula banca i la paraula ètica juntes no les ha vist mai ningú. Fa uns anys em va telefonar un periodista i em va dir, escolti, a vostè li interessa això de la banca ètica? Dic, sí, dic, penso que és una proposta de futur. Diu, però vostè s'ha donat compte que banca ètica és un oxímoron? I miri, perdoni, però jo aquesta paraulota no l'he sentit mai a la vida. I aquest senyor, periodista molt amable, em va dir, sí, home, oxímoron és aquella paraula que fan servir els filòlegs
per referir-se a l'agrupació de dues paraules, en què la primera desmenteix el sentit de la segona i la segona desmenteix el sentit de la primera. Perquè és obvi que el moment en què jo pronuncio la paraula banca estic desmentint el sentit de l'ètica, i quan pronuncio la paraula ètica estic desmentint el sentit de la banca. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron, tant em va agradar que em vaig proposar a mi mateix fer-me una petita col·lecció d'oxímorons. Vaig obrir una llibreteta i vaig posar oxímorons. Primer, banca ètica. Però, esclar, una col·lecció no pot tenir només una peça, ha de tenir més peces si no té valor. I vaig preguntar-me quina altra peça posaràs la teva col·lecció d'oxímorons. Vaig tenir sort. Vaig sortir al carrer, en aquell moment passava una furgoneta i la furgoneta deia carpinteria metàl·lica. Dic, home, o serà carpinteria o serà metàl·lica, què vols que et digui? Bé, doncs jo tenia banca ètica i carpinteria metàl·lica. D'acord. Aquells dies en la guerra d'Iraq vaig escoltar les notícies per la ràdio la nit i van dir, en esta població, òbviament iraquí, ha caído fuego amigo. Dic, home, què vols que et digui? O fuego o amigo. Banca ètica, fuego amigo, carpinteria metàl·lica. La col·lecció progressava. Em trobo un company i em diu, què fas? Dic, mira, col·lecció d'oxímorons. Diu, ja ho veig, ja. Diu, i he posat aquell que és el més famós de tots. Dic, quin és el més famós de tots? Home, diuen que va popularitzar un còmic nord-americà que es deia Groucho Marx. Dic, sí, sí, ja sé qui és. Dic, i què va dir Groucho Marx? Diu, va dir intel·ligència militar. Dic, doncs mira, no està pas gens malament. I encara no fa gaire temps, em vaig trobar un company aquí a Barcelona, em va dir, mira, ara s'està creant una nova ONG aquí. Dic, ja n'hi ha moltes, sempre va dir que n'hi hagi una nova. Com es dirà aquesta nova ONG? I em va dir, es dirà Aduaners sense fronteres, que, com poden veure, també la cosa es presta bastant a la brometa. Bé, independentment de la broma, i ara sí que acaba de debò, el que és evident és que si volem que la gent tingui un estat del benestar com cal i que per tant la seguretat jurídica i la seguretat econòmica de les persones augmenti, també podríem nosaltres començar a posar el nostre petit granet mitjançant banques ètiques. Avui en dia, encara que petitonetes i encara gairebé totes elles necessitades d'una banca complementària, vostès saben que aquí a Catalunya, aquí a la ciutat de Barcelona, doncs tenim FIARE, tenim Triodos, tenim Acció Solidària contra l'Atur, tenim COP57, que són petits bancs que ens ofereixen almenys tres garanties. Primer, transparència. Ens diuen on van a parar els nostres diners. Vostès posen els diners a qualsevol banca convencional, entren pel caixer, entren per la finestreta i aquells diners queden subsumits en el conjunt bancari. Però ningú ens diu exactament a quina inversió aniran. La banca ètica ens diu, mira, hem invertit en aquesta empresa, en aquesta, en aquesta i en aquesta. Que li agrada bé, si no, rondini. Segon, la banca ètica ofereix allò que s'anomenen criteris negatius. Els nostres diners mai aniran a parar a la indústria d'armes, mai aniran a parar a les nuclears, mai aniran a parar a la prostitució, mai aniran a parar a l'explotació infantil, etc, etc. I finalment, criteris positius. Tots els diners que vostè depositi aquí aniran tan sols a tres finalitats. Primera, generació d'ocupació. Segona, educació i cultura. Tercera, protecció del medi ambient. Llavors nosaltres ja sabem que dins d'aquest batibull de les finances mundials, de les quals no he parlat gaire, però que ens porta especulacions i pujades i baixades i salvament dels bancs, sabem que almenys tenim una certa garantia perquè la cosa sigui coherent. I ara hi ha molts camins per córrer, m'agradaria explicar-los moltes més coses, però el temps penso que s'ha acabat. Gràcies. Intervencions? Alguna o algú vol intervenir? Trenca-li una mica el gel. A veure, en el 95% estic d'acord amb tu, faltaria més, no? No, però a l'escoltar-te i coincidint, ja dic, en el 95-98, digues-lo com vulguis, una xifra molt elevada, em queda una impressió interna de desencís i en base està justificada. Però penso que en el DANE podríem parlar també, no sé si de la mitja ampolla plena o de la quarta ampolla plena. O sigui, quins són els elements que comporten també una motivació per l'acció i una motivació per l'esperança. Contaré també una anècdota personal. Jo em vaig començar a dedicar al servei públic, pràcticament el que he fet tota la meva vida, l'any 63. Ha plogut. Fa, per tant, 50 anys que porto en el servei públic. M'he trobat poca vergonyes a nivell
institucional. I m'he trobat institucions, esquemes, muntatges, poca vergonya. Tu has parlat de la premsa francesa, has parlat de la premsa nord-americana i has estat molt prudent perquè podíem parlar d'altres premses i de qui surt criticat i de qui no surt criticat. I quan ho agafa la nostra premsa, l'espanyola i la catalana, i mires qui no surt mai criticat, doncs tindrien una clau molt important d'això que tu has dit. Per tant, el que tu has dit és cert, però jo al mateix temps m'he trobat amb molta gent, alguns de nivell de base i altres amb responsabilitat de govern. Jo he tingut responsabilitat de govern en què, més enllà dels encerts i les equivocacions, han estat gent honesta que han treballat pel país i per la gent. I jo penso que una espècie de tàndem d'un poble en acció, si el poble es mobilitza, és el gran protagonista de la història. I si més a més són capaços de reforçar i enfortir aquelles persones, tu mateix és un exemple, ara has tingut una iniciativa que es podia interpretar com a política i que es pot estar en desacord o no d'acord, però que ningú dirà que no és pas ètica. Com a partir d'aquí, sense solucionar del tot les coses, tenim elements per un canvi en el petit. Com faig que aquest centre penitenciari funcioni millor, no només des d'un punt de vista de l'eficàcia, que també, sinó des d'un punt de vista ètic? Com faig jo que el centre d'estudis sigui més transparent, funcioni millor, presti millor servei? I ja crec que hi ha camí també per actuar, perquè si no ens porta, i disculpa l'exageració, al suïcidi o a l'assassinat. Tu, a veure què en comptes. No? La pregunta ja contenia la resposta, és a dir, les dades són molt deficitàries, són molt dolentes, però l'esperança no tenim mai el dret a perdre-la. Ara només he plantejat una mica aquestes opcions de banca ètica, però en moltes altres jo penso que la transformació és possible. Ara no és el moment, però jo podria parlar de què penso sobre el món del treball, de què penso sobre el món de l'organització de les finances, de què penso d'un tema que és importantíssim i que no ha sortit aquí, que és el món de l'ecologia, coses d'aquesta mena. Jo penso que sortides hi ha moltes. El que de vegades trobo a faltar és la voluntat política de dur-les a terme. I aquí els més responsables som nosaltres, perquè hauríem de saber a qui escollim per tirar endavant l'acció política. I com que partim, i ho he dit abans, perquè per mi és una obsessió, d'informacions equivocades, al final la gent no vota el que hauria de votar, sinó que vota segons la manipulació informativa que ha rebut. Doncs a partir d'aquí, aquells que aneu cada. Però jo sóc persona esperançadíssima, igual, més o menys som de la mateixa edat, i t'asseguro que estic plenament convençut que les coses poden canviar. I sobre de la gent jove, no perdeu l'esperança, encara que ho teniu difícil. Això. Vinga, més intervencions. Allà en tenim un valent. Porteu el micro, si us plau, Judit. Hola, bona tarda. Volia fer una pregunta al senyor Hernández, també referent també que contesta el senyor Oliveres. És respecte al que ha dit vostè en la pena de mort, en la qüestió de l'eficàcia. La pena de mort no té eficàcia a l'hora de no delinquir el conjunt de la societat. De fet, en Anglaterra, en el segle XX, durant 10 anys varen tornar-la a instituir-la i se n'adonaren que no tenia cap incidència a l'hora que els delinqüents no cometeren el delit. Per això li dic que no és eficaç. És eficaç, evidentment, perquè el que moren no pot tornar a delinquir, però el conjunt de la societat no afegeix res. Gràcies. Pot ser que l'exemple no era molt bo. El que jo volia dir era un exemple parcial, com és obvi, però exagerat, volia exagerar, de que com el principi d'eficàcia, que òbviament aquí es referia només a l'eficàcia en la persona concreta, no en caràcter general, que està totalment demostrat, totalment demostrat, no només la pena de mort, sinó la pena com a càstig, i per tant, sense arribar a la mort, la pena com a càstig, la pena quan no té una orientació clara cap a l'educació i la reinserció. En tots els problemes i les problemàtiques que això planteja, és generadora de delicte, i no és cert, això és cert. Jo el que volia remarcar, i segurament l'exemple ha estat molt bo,
és que el límit de l'acció política i el límit de l'acció governativa i el límit d'aquells que en formem part també del que podem dir en el sentit positiu de la paraula, si es pot dir positiu, de l'aparell repressiu de l'Estat, vull dir, els interns no van a les presons de forma voluntària, els agafen i els porten, i estem allà nosaltres per educar-lo perquè no s'escapin d'una forma repressiva. El límit ha de ser sempre ètic, i que més val passar-nos d'eticitat, si se'n permet l'expressió, que no perdre practicitat. Això és el que jo volia d'alguna manera remarcar. A veure, més intervencions. Allà. Bona tarda, senyor Oliveres. A veure, vostè ha parlat d'unes persones que són voluntàries i que fan la seva acció dintre de l'Hospital Penitenciari de Terrassa. Bé, nosaltres suposem que aquestes persones que fa, segons vostè t'ha dit, fa anys que estan fent aquest voluntariat, tenen una opinió formada de com són i com actuen en general els funcionaris de presons. Jo li volia preguntar què opina vostè i quin parer li arriba al voltant dels funcionaris de presons. Aquesta és una pregunta. I la segona pregunta és, vostè com a organització, com a representant de l'organització Justícia i Pau, a veure, coneix la nova política que vol portar a terme la Direcció General de Presons amb nous plans funcionals i concretament el que s'està portant a terme al centre penitenciari dels Lledoners? Moltes gràcies. Moltes gràcies per la pregunta. No sé si podré respondre massa. Primer, les persones aquestes que van a l'Hospital Penitenciari, jo penso que es troben sobretot amb metges i infermeres. No tant, algun guàrdia a la porta hi va haver de comptar. Per tant, segurament no són els més preparats per donar opinió sobre els funcionaris. Sí que altres voluntaris que tenim a les presons, que en tenim a diverses presons de Catalunya, tracten més sovint funcionaris i podrien donar opinió. Pel que jo els he escoltat, hi ha funcionaris de tota mena. Hi ha gent que els martiritza, que els maltracta, fins i tot amb ells que hi van com a voluntaris, i altres que són persones excel·lents. Sobre el conjunt, hauria de fer una enquesta global per poder opinar, per tant, no li diré jo el que pot passar. Segon, no he sentit parlar res del programa aquest que es vol implantar a la presó de Lledoners. Però sí, ja els hi vaig dir als organitzadors d'aquest acte, i els hi torno a repetir a vostès, a Justícia i Pau, jo en sóc el president, però el president sempre és la figura decorativa. En canvi, hi ha un director, que és una persona que en general és més executiva, i tenim la gran sort que el director executiu nostre és un advocat i a més especialitzat en temes penals i que a més coneix molt bé els aspectes de la presó, i jo el que puc fer és o bé posar-li en contacte amb ell o fins i tot oferir que si una altra vegada els sembla que pugui venir ell a explicar-los aquestes qüestions. No puc dir res més. A mi m'agradaria, si em permets, Carim, dir alguna cosa al respecte. Jo abans deia que es fan 30 anys de la creació del centre d'estudis, també es fan 30 anys de la recepció de les competències penitenciàries. Van ser amb efectes del dia 1 de gener del 1984, però de fet el decret va ser el 20 de gener quan es va publicar. Per tant, ens queden uns mesos per complir els 30 anys d'exercici de les competències penitenciàries per part de la Generalitat de Catalunya. Dintre del marc que ens dona la llei, nosaltres des del començament i fins ara tots els governs del color que siguin i les persones que ho han dirigit en les seves personalitats hem tingut una idea comuna. Després la flauta haurà sonat com ha sonat, perquè són persones i no sempre són perfectes. Però la idea està molt clara, i és la humanització de la presó dintre d'aquest oxímoron que és una presó humana. Per tant, la tendència a que sigui el més humana i el més normalitzada possible. Primer. Segona, l'orientació cap a l'educació de la inserció ha estat sempre un element fonamental que es basa fonamentalment i sobretot, de cap manera exclusiva, però fonamentalment i sobretot, en la tasca que fa el funcionari penitenciari o la funcionària penitenciària ordinària. I per això les van posar un nom, que es diu tècnic especialista.
Per tant, no estem parlant ni de carceleros ni de coses d'aquest tipus. Estem parlant de persones que quan fan bé la seva feina, i ho fan la majoria, o bé no tothom, com passa a totes les professions del món, la seva experiència professional real i la que significa de forma important a nivell europeu, i per això en tenim moltes visites, és la capacitat professional que té aquestes persones, aquests professionals, d'interrelacionar humanament amb els interns o amb les internes, i el fer amb la perfecció més gran que es pugui una funció molt complicada que comporta el manteniment de les normes i el propiciar la convivència i la seguretat utilitzant el mínim possible els mecanismes coactius. I ha estat un propòsit fins ara, que com tota obra humana, i encara més en aquest oxímoron que és la presó, que és un munt de contradiccions, no és pas perfecta, però sapigueu, i ara sí que en parlo ja com a responsable polític d'aquesta qüestió, encara que ara sigui des de la perspectiva de la direcció del centre d'estudis, però no puc mirar tota la meva història en aquest sentit, ha estat fins ara, fins a aquest moment, una orientació clara. O bé perfectible, però hem de trencar sempre perquè no només és just i és de justícia, sinó que a vegades és convenient el propiciar dintre d'aquesta orientació ètica aquest factor del funcionari penitenciari, la funcionària penitenciària ordinària, en la tasca bàsica que fan d'humanitzar la presó tant com es pugui, de fer la presó reeducadora i reeducadora tant com es pugui. I després també una anècdota perquè us sapigueu, el pavelló hospitalari de Terrassa, el pavelló hospitalari penitenciari, va ser un invent, no existia, i encara jo sé que no existeix cap realització com aquesta a nivell mundial. Tot el penitenciarisme anglosaxó, quan els presos han de ser internats en un centre hospitalari, els fica en un centre hospitalari ordinari amb tots els problemes que això planteja de seguretat i de convivència amb els malalts, amb el personal i amb els visitants ordinaris. I en canvi el sistema més europeu, més francès, més mediterrani, era la creació d'un hospital penitenciari totalment aïllat i per tant totalment fora de la xarxa ordinària de salut. Nosaltres vam fer una cosa que va ser idea d'un metge i una gran persona de Lleida que es deia Mari Romeo, i va ser el crear una placenta, per tant un edifici separat de l'hospital però annex amb un cordó umbilical amb un hospital, de forma que la vida quotidiana en el pavelló està separada de la resta de malalts de l'hospital, però tota la plantilla de metges d'aquest hospital i tots els mitjans tècnics d'aquest hospital participen i treballen dintre l'hospital. Jo, com el mèrit no és meu, sinó de la gent que ho dic, de la gent que treballa, estic molt orgullós, en general, de la feina, no només tècnica, sinó humana, que es fa en aquest hospital, i en concret, us contem una dota, que comentava aquest matí. Lledoners, fa uns dies va haver-hi una visita de diputades i diputats del Parlament de Catalunya. Va haver un moment que un grup de reclusos van demanar de tenir una conversa en privat amb els diputats i els diputats sense presència de cap funcionari ni cap autoritat del departament ni de la direcció general ni del centre penitenciari. I van tenir una estona d'una mitja hora o tres quarts d'hora. Ahir mateix, una de les diputades que va assistir va dir, ens van preguntar què havien dit, quines queixes havien dit dels funcionaris i de les funcionàries. I la resposta va ser cap. En cap moment van parlar de forma negativa del tracte que poguessin rebre de funcionaris o funcionaris. Per tant, hem d'estar molt vigilants perquè el que jo deia de l'atenció ètica ha d'estar present. Però no hem de caure en el prejudici de que el funcionari penitenciari és una persona negativa. Al contrari, jo que els conec íntimament, hem de defensar perquè és de veritat, sense perjudici de les excepcions que sempre hi ha en tot col·lectiu, com diria l'alcalde de Veres, hem de defensar la professionalitat i l'honestedat d'aquest personal. Disculpeu una mica el discurs, però em sembla que és important, i recuperem novament el diàleg. Alguna altra intervenció més? Sí. Sí.
Hola, jo volia una mica anar a l'Arcadi especialment, demanar-li que ens pogués una mica orientar. Estem en uns moments molt difícils amb el que els professionals de el que es diu execució penal, l'execució és dur a terme, però a mi personalment el d'executar em fa molt repelús, però bueno, és el nom que hi tenim, malauradament heredat de tot el constructe del dret. Bé, estem en una cruïlla, no? Estem passant d'uns estats on el més important és la llibertat de les persones, el garantir les llibertats individuals, en una situació mundial on l'important és la seguretat. Per la vostra seguretat, ballem per vosaltres, per la vostra seguretat, intentem que tingueu els menys riscos possibles. Ara mateix estem pendents, o està en tràmit, una reforma del Codi Penal, on s'està parlant de mesures de seguretat. Ja no mesures anar més penals, és a dir, has comès un fet, un jutge ha delimitat, ha arribat a la conclusió amb totes les garanties legals de que això ho has fet i això està penat per llei, sinó més enllà inclús d'això, per la teva seguretat, l'Estat, el govern, els poders públics vetllaran. Tot això jo penso que ens situa, especialment els que estem en una posició tan sensible com aquesta, a vegades amb dilemes també ètics. I no sé, m'agradaria una mica si pogués compartir amb nosaltres com veu ell aquest horitzó que tenim ja mateix. Gràcies. És un tema en el que no he reflexionat pas massa. A mi d'entrada d'aquest dilema llibertat-seguretat sempre m'inclino vol de la llibertat. Penso que la seguretat avui en dia quarta tota mena de llibertats. L'altre dia ho deia sincerament i que ningú s'escandalitzi pel que diré. Estic disposat a organitzar una manifestació a l'aeroport de Barcelona per saltar-me tots els controls de seguretat. Absurds, degradants i que no garanteixen cap seguretat a ningú. Estúpids són aquests controls de seguretat. No hi ha cap terrorista que passi pel control de seguretat, passarà pel darrere. I en canvi humilien a tots els ciutadans perquè no porten les batalles i no portes el cinturó i això. És estúpid. I com som capaços de degradar-los d'una altra vegada? Jo vaig dir, seré un dels que aniré en aquesta manifestació. Aquesta seguretat per mi és una tonteria. Degrada la llibertat. Jo hi aniré. Sí? Ja serem dos. Són coses d'aquesta. Penso que s'haurien de fer. Ara, que després evidentment hi ha nivells de seguretat que s'haurien de vigilar, jo no ho dubto, però tinc l'impressió que amb barres de la seguretat estan fent moltes malalties. La setmana passada, un diari conservador, que es diu La Vanguardia, què ens explicava? Que una institució teòricament de seguretat, que es diu OTAN, s'havia cansat de cometre crims, atemptats terroristes a Iraq o no sé on, per justificar accions de repressió. Una organització que teòricament es dona seguretat, el que fa és terrorisme, quan teòricament el que s'ha de fer és lluitar contra el terrorisme. A mi aquesta cosa fa molta por, però no he reflexionat massa. Després hi ha una qüestió visceral que estigui dient que no fa una qüestió racional. Carai, si em permetis que m'aprofiti. Jo, abans ha hagut una intervenció, quan, arrel de la pena de mort, deia de com determinat tipus de mesures, aquestes extremes de seguretat, provoquen inseguretat. Totalment d'acord. I la presó de paraula ètica, la autèntica reeducació i reinserció comença per dos principis. Un és el principi absolut, ho reitero, de respecte als drets humans, de la persona, del condemnat. Només perquè ho diu la Constitució, encara que la Constitució no ho digués, no ho diria ètica. Però és que a més tot això, el respecte al dret del condemnat i l'orientació a reeducació són eines fonamentals de la seguretat. O sigui, quan nosaltres aconseguim, i disculpeu que parlo del món de l'estadística, i dic nosaltres, dic vosaltres, jo estic aquí, per tant faig molt poc, rebaixar només un punt l'índex de reincidència, estem incrementant de forma notable la seguretat. De vegades, les polítiques de respecte als drets humans en el món de l'execució penal, i coincideixo amb vostè de que el nom està molt mal triat, i les polítiques d'educació i reinserció es veuen com unes polítiques de favoritisme i de mà tova amb el pres. És una equivocació dintre d'un ordre, perquè les coses tenen els seus límits, i les coses no han de sortir del límit, també hi ha un nivell d'exigència, però dintre d'un ordre que ha de ser el més laxe possible, les polítiques que comporten una rebaixada de l'atenció i que comporten una orientació cap a la humanització
no solament que són més justes i més ètiques, és que són més reinsertadores, donen més seguretat, garanteixen menys reincidència i per tant són més útils. I precisament el posar aquesta conferència era d'alguna manera nostra, i no serà l'única, per cridar l'atenció davant d'aquests moviments que vostè ha denunciat, que venen molt forts, que venen molt, molt forts, en el sentit d'una espècie de tornada enrere, quan sabem de que a partir de determinat moment l'increment dolent de la seguretat provoca inseguretat. Jo no sé si ahir parlava amb una persona que té i que tindrà encara més responsabilitats dintre del món penitenciari de Catalunya. Ja les té i les tindrà relativament més importants a curt termini. I li deia, jo recordo una pel·lícula que no sé si us sona, que és La Milla Verde. La Milla Verde, hi ha un funcionari, perquè a tot arreu hi ha de tot, que si em permeto l'expressió, que és molt poc correcta, és un fill de puta. I aleshores fa el que farà aquest tipus de gens. I aleshores el cap de la unitat, en un moment li diu, nosaltres aquí no ens hem de cridar. La nostra funció és parlar. La nostra funció no és incrementar la tensió, perquè les persones tensionades es fan mal a si mateix i es fan mal als altres. Per tant, aquests conceptes als que vostè s'ha referit de forma negativa, i jo coincideixo, d'un increment de la seguretat en el sentit d'un hipercontrol, no només que plantegen problemes importants des de la perspectiva ètica, sinó que a més són ineficaces, incrementen la inseguretat. Disculpeu una mica el discurs, però bueno, estem en un àmbit professional, és el centre d'estudis, per tant, és un col·loqui, però estem en una conferència. Més intervencions. Darli, per què opina vostè del sistema de justícia de menors, la justícia de xiquets a partir de imputables a partir dels 14 anys i fins als 18, en una situació de desnonaments en les seues famílies o risc, en la situació d'exclusió escolar o fracàs o mòduls o círculs especials, i en la situació de l'ascensor social este del treball, quina és el futur o l'expectativa que poden tindre el seu pare? Gràcies. Bé, em sap greu perquè hi ha moltes d'aquestes coses, no els hi puc dir. A mi em sap molt greu aquesta situació absurda que estan patint els menors, també els adults, però sobretot els menors, davant d'injustícies que poden ser aquestes de quedar-se sense pis, com pot ser, per exemple, d'un tema que no hem parlat però que és molt important, que és el tema migratori, d'impossibilitats de reunificació familiars perquè aquests nanos no puguin tenir doncs, els familiars a prop seu. Jo entenc que hi ha raons veritablement injustes i, és clar, una cosa és el tracte que vostès, doncs, com a persones que estan al món potenciari, poden tenir, una altra cosa és el que es troba al darrere, és a dir, allò que els deia abans l'alcalde de Vitòria, no únicament què passa amb aquest delinqüent, que l'hem de tractar doncs, amb tot el seu respecte de la seva persona, i quines han sigut les raons que hi ha al darrere. En aquest moment, per exemple, vostè ho ha dit, qüestió de pisos i desnonaments. A l'estat espanyol hi ha 3 milions i mig de pisos buits i un milió de persones sense pis. Una administració responsable que hauria de fer és agafar un milió d'aquests pisos i posar-los a la gent que no té pis. No prendre'ls dels propietaris, deixar-los en lloguer social, fer el que vostè vulgui, però fer una opció d'aquesta mena. El que no podem és tenir la gent al carrer o, com sembla de vegades, fins i tot dormint al caixer automàtic. Com diu un company meu, avui per avui els caixers automàtics són la millor obra social de les caixes, perquè allà és on van a dormir aquells que no tenen pis, i per tant aquestes coses s'han d'evitar. Però això potser per la meva professió d'economista vaig una mica, no dic més endavant més enrere, vaig una mica a distància, això miro més després ja el dia a dia del tractament, evidentment que hauríem de parlar amb gent que tracti doncs, infància i joventut i coses així. Fes, si és cas, la darrera intervenció un parell. Hola, bona tarda. Miri, jo formo part d'aquest grup de funcionaris de presons que som la base, aquesta base, no?, de funcionariat. Aleshores, jo, en els anys que porto, m'he trobat de tot. M'he trobat, com a tot arreu, hi ha gent de tot tipus. El que passa és que en una presó es donen situacions límit que no es donen en altres sectors, en altres llocs,
posen el límit a les persones. Aleshores, si un no porta ja de base aquests principis ètics, no es pot esperar que els adquireixi dintre una presó. Aleshores, la meva queixa, el que trobo a faltar, és que els que han de fer aquest control o els que han de donar exemple han de ser mandos intermits cap a dalt. I últimament ens hem trobat en moltes situacions en les que això no es veu, o sigui, que els que han de ser el referent, el model de la gent que entra nova o la gent que està allà, no donen l'exemple adequat. Aleshores, només a part de tot això, un exemple que vull posar, fa poc va haver un curs aquí del Centre d'Estudis Jurídics d'Ètica a les presons, o enfocat als tècnics especialistes, als funcionaris. A mi se'm va denegar el curs perquè deien que no tenia relació amb el meu lloc de feina, o que no augmentaven els coneixements que jo necessitava, o alguna cosa per l'estil. I quan vaig demanar per parlar, perquè algú em donés explicacions sobre això, la meva contestació va ser: el gerent no estava per parlar amb els funcionaris. O sigui, que no se'n va atendre. Aleshores, crec que el problema de l'ètica ha de partir de la mateixa institució. És la que ha de fer aquest control. I en aquests moments jo ho trobo molt a faltar a la meva feina. Jo poca cosa puc dir sobre això. Si em permets. A veure, des del centre d'estudis, jo com a director del centre d'estudis, defensem el valor de la formació, i hem plantejat de forma directa a la direcció general que la interpretació que s'està fent des d'un punt de vista d'això no és al nostre criteri correcte, i que òbviament sempre s'ha de valorar la relació amb el lloc de treball, però n'hi ha formes i maneres de fer-ho. Per tant, aquí n'hi ha una certa, no hem de magnificar-lo, però una certa discrepància entre el sentit del centre d'estudis i el sentit, la interpretació que alguns elements fan d'aquesta qüestió. Jo estic convençut, perquè estem en diàleg amb aquest tipus de cosa, que trobarem una millora, no sé si eficaç i substancial del tot, però en tot cas que es noti. Hi ha una altra qüestió que és important que vostè ha posat de manifest i que d'alguna manera estava també en darrere de la meva intervenció anterior i de la conferència. I ho ha dit vostè molt bé. El tècnic especialista, l'educador, el treballador social, el psicòleg, el professional penitenciari ocupa el lloc, la monitora de fotografia o el monitor d'arts plàstiques, poden fer molt bé la seva funció des d'aquest punt de vista integrador, educatiu, de seguretat que jo parlava. Però els primers que ho han de fer són els comandaments. Per tant, amb els comandaments tenim una obligació especial, allà on falli, de recuperar aquest tipus de discurs, perquè no només que és més ètic, sinó que és més segur. Jo voldria transmetre'ls des de la meva experiència, per tant no estic parlant des dels llibres i de la universitat, sinó de la meva experiència de treballar 9 anys dintre d'una presó i gairebé 6 com a director general, de que la màxima seguretat està en que el funcionari es comporti amb humanitat i es comporti amb una orientació reeducadora dintre del mòdul, dintre del pati, en contacte amb els interns. I això en general s'està fent molt bé, i com d'alguna manera es detecten que pot haver-hi en tot aquest andarull de l'austeritat i passos enrere, doncs des d'aquí portem a l'Arcadi Oliveres perquè ens il·lumini i ens reforci, si és que és el cas, en aquestes polítiques. També es pot fer molt des de la base, i per tant jo agraeixo molt la intervenció de vostè i el pensament que hi ha enrere, la forma d'actuar que hi ha darrere. Però això és bàsic no només des d'un punt de vista ètic, és bàsic des d'un punt de vista egoista. Estaran vostès molt més segurs i molt més tranquils amb una persona humana que amb una persona inhumana. Això ho tinc molt clar. Per tant, no només des de l'ètica, sinó des de l'egoisme, hem de procurar que altres tipus d'actuacions, que són molt ocasionals, de cap manera avancin, perquè no només que siguin reprovables des d'un punt de vista legal i des d'un punt de vista ètic, sinó que a més van en contra de vostès, en la seguretat de cada dia i en la imatge pública bona i positiva que tenen ben merescuda. No sé si li he contestat.
Queda alguna més? La última. No, aviam, hi ha un tòpic, i que avui s'ha fet servir, hi ha un tòpic, i que jo avui he sentit, això, que és això de la lentitud de la justícia, no? I dic que és un tòpic perquè, vull dir, per desgràcia, hem vist de que hi ha casos, com deia l'Arcadi, el director aquest bancari, que va estar només 3 hores, i una altra persona que va estar bastant més amunt i que estava imputada i està desimputada. No? La pregunta és, realment, l'ètica és la guia real de la justícia? Justícia lenta és una mala justícia, això és el que jo he sentit, i que és un altre tòpic també, però hi tens a veure. Evidentment, jo suposo que els valors de l'ètica s'han d'imposar sempre i en tot lloc, es tracti de casos penals o de casos ordinaris. Però pues, el senyor Randés sabria dir més coses que jo. Jo tinc molt contacte quotidià amb els jutges i amb les jutgesses. A nivell de les persones concretes del jutge i la jutgessa que està en el seu jutjat, aquí de Barcelona, o a Granollers, o escolti, a Tortosa o al Vendrell, tenim motius per estar molt satisfets i molt orgullosos. Ho dic sense ànim corporatiu, jo no soc jutge, jo magistrat, no em pagaré el sou, i igual, amb tota prudència, criticaria si penses que s'hagués de criticar. Primer, a mi m'agradaria agafar-los a vostès i portar-los quan ells tenen una reunió de debat i de criteris, i reunint a 30 magistrats per qui treballen durant 4 dies tancats, que veien el nivell professional. Li asseguro que és admirable, però admirable, agafi la paraula en totes les orelles que vulgui. Escolta, són gent hiperpreparada. I són gent que viuen en general ja la justícia com un imperatiu moral, com una dedicació que va molt més enllà de la professió per ser, si em permet, un sacerdoci. Una altra qüestió és com el sistema, per interessos o interessos, aquí podria dir molt, que de veres, funciona malament, i perquè jo l'asseguro que en general, salvant les circumstàncies concretes, en general el mal funcionament del sistema no s'explica perquè els jutges ho facin malament, perquè els fiscals ho facin malament, perquè els secretaris ho facin malament i perquè els funcionaris de l'administració de justícia ho facin malament. És perquè el sistema està concebut de tal manera que de forma intencionada o no, jo no ho sé, està pensat perquè funcioni malament, i funciona malament. Una altra qüestió és el que canvia tot això, comporta resistències, comporta diners i comporta també interessos. També ens hem de pensar, i disculpe perquè això no és més que una pregunta, no és un subratllament, dintre la tesi que al principi plantejava l'Arcadi, fins a quin punt a determinat tipus de sectors interessa una justícia eficaç i ràpida, o no. I per tant també això ho hem de plantejar. Però jo el dic que coincideixo en un doble sentit. Una és que la justícia funciona a un nivell molt insatisfactori, no totalment insatisfactori, però molt insatisfactori. I una segona, que tinc uns professionals de la justícia que en general, i parlo des dels cossos de tramitació i auxiliar i de gestió, als jutges, des d'un punt de vista de preparació, jo li asseguro, era honestament que havia tractat però més de passada, no han aprofundit què tractat ara. Li asseguro que es presta admirat, i prova és que com en alguns casos aquesta admiració surt com una espècie d'excrescència que es fa visible. El primer cop, no el primer cop de punt, però un cop de punt d'un pes enorme en relació amb el tema dels desahucis es va fer en aquesta sala pels jutges de gals de tota Espanya. Ho van fer ells i van fer un cop de punt. Això no pot ser. Això ho diu la llei, però això no és just. El que va tenir el valor d'argumentar i de portar al Tribunal d'Estrasburg, o del que sigui, al Tribunal Europeu, el tema de les clàusules abusives, no ha estat cap diputat de cap partit, no ha estat cap diputat de ningú, i això no significa crítiques als parlamentaris, o ha estat un jutge. Per tant, d'alguna manera,
els jutges estan donant unes lliçons als polítics, dir, escolta, allò que no feu vosaltres no ens queda més remei que fer-lo nosaltres. Jo crec que aquest és un element molt important d'esperança per tenir uns bons professionals i més a més molt motivats. I jo, si no hi ha cap intervenció més, per anar a abusar de tots vosaltres, hauríem de donar per closa aquesta conferència, en què jo he abusat totalment de l'ús del micròfon, per tant us demano excuses i demano en tota la meva, però espero que també la vostra, tota la gratitud i tota la nostra complaença per la presència aquí de l'Arcadi Oliveres.